comença el projecte que hem fet entre tots els de la Nació d'Icea del grup segon. Primer comencem amb la visita de l'escola, que estarà gravat perquè no ho podem fer en directe, que serà que el vaixell que han creat uns alumnes anirà per la piscina i arribarà a l'Isabel. Com que se suposa que el vaixell estarà malbé, una lanxa l'agafarà i el portarà fins a fora. Des de fora vindrà l'ambulància, l'agafarà i se l'emportarà a l'hospital. A l'hospital, al globus o a l'avió teledirigit, em tirarà una bomba a l'hospital i vindrà la televisió i els familiars de la gent que està a l'hospital a recollir-los i a veure'ls i vindrà un remol i una ambulància a recollir-los i portar-los cap a un altre hospital. Carro, amb el cavall, el globus, el vaixell i el cotxe teledirigit. Is about that one robot has to pull its opponent out of the ring. To find each other, the robot spins around itself until the ultrasonic sensor finds its opponent, and then it goes straight to it and has to pull it out of the ring. Turn the motor and fall down. If it's too low,
it was the same, but turns out. The idea is the robot can fly by itself. Our robot is a boat, and it has two ultrasonic sensors, and one on the right side that serves to go and strike and follow the wall of the pool. And the other one is in the front to avoid obstacles or turn left at the end of the pool.